tarjeta, va, venga, va, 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 va. Que s'ha aconseguit el repte i que els hi arribarà tot aquest material per la planta infantil. Fantàstic la feina del Miquel Cucurull i de tot l'equip que l'ha acompanyat. Un autèntic pioner que representa molts dels valors que desitgem en el món del running. Són aquests noms, grans noms de l'esport que marca. Com deies tu, Xavi, hi hagi una afició tan gran a l'esport i molt especialment del running aquí a Barcelona. Gràcies a noms com aquells, de Cucurull i de Domingo Català, a gent... Ahí estamos en ello, estamos en ello. Lo vamos a conseguir. From Sweet Magic World, living. But we'll stay until the last one. We wait for you next year, of course. Déu-n'hi-do, el ritme que porta. No sabem si ha guardat la força pels darrers metres. Arriba el mar. Run, Callahan! Run, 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 Callahan! Run, running. Un grand merci à tous les Français qui se sont déplacés dans l'extension à tous les groupes. Bravo! Il est grâce à notre podium à Spanagella, quand on le fait de sa formation, à l'Hôtel Santander, à la Michel Cucurull, notre podium à Camille.